La mítica cursa d'esquí de muntanya per parelles a la Pierramenta arribava a la 31a edició. Kilian Jornet, que feia parella, Mateu Jaquemot, s'emportaven la victòria i en categoria femenina, Mireia Miró i Clàudia Galícia aconseguien la segona posició. La 31a edició de la Pierramenta començava dimecres amb un magnífic sol, tot i els 11 graus negatius, Areixes Beaufort, amb una sensació tèrmica de 20 graus sota zero a 2.000 metres. La primera jornada representava un recorregut ambiciós, amb 2.584 metres a desnivell positiu. El primer dia de competició no va començar bé per la parella italiana Matteo Eidagin i Damiano Lenzi per una bronquitis que patia Lenzi. La batalla va ser dura entre els locals William Bonmardion i Xavier Gasset i la parella formada pel català Kilian Jornet i el francès Mateo Jaquemont. Aquests últims van posar la directa des del principi de la cursa i amb un ritme molt ràpid van aconseguir la victòria en la primera etapa amb un temps de 2 hores 35 minuts 34 segons, 4 minuts per davant dels esquiadors locals. Per la seva banda, els italians Michele Boscacci i Robert Antonioli van finalitzar en tercera posició. Pel que respecta a la categoria femenina, impressionant cursa de Letícia Rou i Axel Mollaret. Les dues esquiadores franceses, que venen de recuperar-se de lesions, van arrencar molt ràpid des de l'inici de la cursa i van treure 12 minuts d'avantatge respecte a les seves màximes perseguidores, les catalanes Mireia Miró i Clàudia Galícia, que van finalitzar segones en aquesta primera cursa de la Pierramenta, les italianes Katia Tomatis i Martina Balmasso, i tancaven aquest primer podi en la tercera posició. Dijous es disputava la segona jornada de la Pierramenta amb una nova etapa de 2.461 metres de desnivell positiu. Kilian Jornet i Mateo Jaquemont es van imposar en aquesta segona cursa amb un temps de 2 hores 21 minuts 55 segons i van demostrar estar en plena forma des de la primera pujada de 1.200 metres de desnivell que van realitzar en tan sols 50 minuts. Els francesos William Bonmardion i Xavier Gasset van quedar en segona posició a 6 minuts dels guanyadors. Els italians Michele Boscacci i Robert Antonioli van tornar a fer-se amb la tercera posició del podi. En categoria femenina, les franceses Letícia Rou i Axel Mollaret van realitzar una cursa espectacular, parant el crono a 3 hores 3 minuts i 27 segons i aconseguint per segon dia consecutiu la primera plaça del podi. Terceres el dia anterior, les italianes Katia Tomatis i Martina Balmasoy arribaven en segona posició, seguides de prop per les catalanes Mireia Miró i Clàudia Galícia, que tornaven a fer una gran cursa en aquest segon dia de competició. La tercera etapa de la Pierramenta disputada divendres era la menys tècnica, però una de les més llargues, amb 25 quilòmetres i un desnivell positiu de 2.513 metres. Kilian Jornet i Mateo Jaquemot van aconseguir de nou la tercera victòria de la Pierramenta 2016, parant el crono amb un temps de 2 hores 39 minuts i 45 segons. Els italians Michele Boscacci i Robert Antonioli van retallar distància a la general després d'entrar en la segona posició i els locals William Bonmardion i Xavier Gasset creuaven la línia de meta en la quarta posició. En categoria femenina, la parella francesa formada per Letícia Rou i Axel Mollaret van tornar a fer una magnífica carrera sent les més ràpides, aturant el crono a 3 hores 27 minuts i 36 segons i acumulant 27 minuts d'avantatge de les seves màximes contrincants, les catalanes Mireia Miró i Clàudia Galícia, que van tornar a signar la segona posició tant en aquesta tercera etapa com a la general. Les italianes Katia Tomatis i Martina Balmasoire es feien amb el tercer calaix del podi. Després de tres etapes llargues i emocionants, arribava el tradicional dia del Gran Mont de 2.543 metres de desnivell positiu. La parella local, William Bonmardion i Xavier Gasset, van aconseguir fer-se amb la primera plaça del podi en aquesta quarta i darrera prova de la Pierramenta. Els herois locals van parar el crono amb un temps de 2 hores 26 minuts 58 segons. La parella franco-catalana i Jornet i Jaquemont entraven en segona posició a 1 minut i 11 segons dels vencedors de l'etapa. Amb aquesta segona posició ja en tenien prou per proclamar-se vencedors d'aquesta 31a edició de la Pierramenta, traient 10 minuts d'avantatge sobre la parella francesa, que van finalitzar en segon lloc, i Mardion i Antonioli tancaven la tercera posició de la general. L'esquiador català aconsegueix per quarta vegada el regnat de la mítica cursa d'esquí de muntanya per parelles. En categoria femenina, la parella Rou-Mollaret va demostrar ser imparable en aquesta 31a edició. Les franceses van aconseguir de nou la victòria en aquesta quarta etapa i van proclamar-se vencedores de la Pierramenta 2016.
Gran actuació de les catalanes Mireia Miró i Clàudia Galícia, que entraven en la segona posició i aconseguien fer-se amb la medalla de plata d'aquesta Pierramenta. Aquest ha estat el primer cop que la parella Miró i Galícia han fet tàndem en aquesta competició i possiblement no serà la darrera.